Bueno, anem a fer l'obra de Darío Fo, Si no paga ni Déu, que pareix mentira, però té molts anys escrita ja i quasi és contemporània perquè parla de la crisi, dels preus com pugen, de l'abús de les grans empreses i la veritat que té la seva crítica i és molt graciosa, espero que disfruteu d'ella. Jo sóc Joan, l'home d'Antònia, i com me veu que estic un poc fava, doncs volen fer-me creure unes coses que són quasi impossibles que passin. Però com ho diuen en tanta satisfacció, doncs jo quasi estic per córrer-me tot. I després me se'n burlen prou. Però al final em faig en ells. Jo sóc el pare de Joan i vinc a donar-los una mala notícia perquè van a tirar-los de casa i a tornar-los unes coses que sa seva dona ha robat. Un desastre. Hola, sóc Antònia, la dona de Joan. En tota l'obra no li dic al meu home una veritat i se ho creu tota. I la meva amiga idem de lo mismo. Disfrute molt l'obra perquè se'n riure molt a la gent. Gràcies. Pues jo som Marga, la dona de Lluís. I en la meva amiga Antònia, pues en tot el que em diu, pues jo vaig creguent-la i ser-me'n bona embolica. Però bé, tot acaba bé. Vale. Hola, faig el paper de policia. El cas és que així n'hi ha un cas molt difícil de resoldre. I res, a veurem com quedem. Jo, com a inspector de policia, tinc l'obligació de posar un poc d'ordre en un accident que ha hagut i controlar els sacs de menjar han anat a parar. Jo soc Lluís i m'armen un lío que si la meva dona està prenyada, que si l'han de trasplantar el xiquet, que no, jo no sé per on pegar. Així és que, bueno, ja veurem com ho arreglem. Jo sóc un empleat de la funerària i tenen un embolic en el taüt que no sabem com acabarà la cosa. Anem a interpretar l'obra Si no paga ni Déu, en este cas faig de guàrdia civil. I n'hi ha unes embarassades que volen prendre'm el pèl, però al final no me'l prenen el pèl tampoc, La guàrdia civil és la guàrdia civil. Que disfruteu la funció. Sides of life, we fear the same and feel all of this strife. So come to me when I'm asleep. We'll cross the lines and dance upon the streets. And now I know what they say as the drums begin to fade, and we made our love on wasteland to the barricades. Oh, turn around and I'll be there. Oh, there's a scar right through my heart, but I'll bear it again. Ai, Marga, filla, gràcies per ajudar-me. A mi m'agradaria saber d'on has tret els diners per comprar tant de menjar, perquè ahir el queixaves de que no el quedava ni un duro. Ja t'ho he dit, m'ha tocat tot en el carro cupó i en el detergent m'he trobat una moneda d'or. Sí, una moneda d'or? No m'ho crec. No t'ho creus? No, me'n vaig. Ai, no, espera, senta't, et contaré la veritat. Ala, va, vinga, conta-me-ho tot. Mira, resulta que he anat al supermercat i me l'he trobat ple de dones que protestaven per l'augment dels preus. I el director, per a calmar-les, que jo no puc fer res, és la direcció qui estableix els preus i ha decidit pujar-los. En permís de qui? Li preguntaven. En permís de ningú, perquè és legal. Lliure comerç, lliure competència. Lliure competència? En qui? En nosaltres? I haurem d'aguantar-nos sempre. La bolsa o la vida. Bandolers, desvergonyits, vaig xirar jo. I en seguideta em vaig amagar. Ben fet. En això, una dona vaig dir: ja n'hi ha prou. Des d'ara els preus els posarem nosaltres. Pagarem el mateix preu que l'any passat. I si algú es posa farruc, comprarem de baix.
Està clar, no cal parlar més. Hagueres vist el director, es va fer blau com la neu. Esteu boges, cridaré la policia. I se'n va anar, com una fletxa, cap a la caixa a telefonar. Però el telèfon no funcionava. Algú havia tallat el fil. Per favor, feu el favor de deixar-me passar. He d'anar al meu despatx. Però no podia passar, perquè entre totes l'havíem rodejat. I clar, va començar a espentar-nos. I una dona va fer el paperot, que li havia fet mal, i es va deixar caure en terra tot lo llarga com era. I quin numeret! Quina artistassa! Covard! Va xillar una xica que em passava 2 pams mentre l'apuntava en el dit com si fos una metralleta. Covard! Has agredit a esta pobra dona, que podria estar embarassada. Si arriba a perdre xiquet, sabràs tu qui som nosaltres. El tancarem a la presó, assassí! Després van començar totes juntes. Infanticida! Infanticida! I com va acabar tot? Per fi, el director, mort de por, mos va deixar pagar com volguérem. Que ve la poli! Va xillar algú. No era veritat, però van eixir totes corrents. Unes tirant les bosses per terra, les altres plorant. Calma, calma! Mos van dir uns obres que venien d'una fàbrica. Esteu en el vostre dret de pagar un preu just. Encara més, no hauríem de pagar res. No podem pagar, no paguem. I vaig xillar jo. Xiquetes, que pagui qui puga. En seguida una altra. Així no paga ni Déu. Després totes juntes. No paguem, no paguem. Allò era la revolució. I quina meravella! Jo crec que sí. De veres que ha sigut molt bonica, perquè estàvem tots junts, dones i homes, fent una cosa justa i molt valenta contra els patrons. Quin toc els hem pegat! Imagina't que en alguns supermercats ja han baixat els preus. Heu fet molt bé, però què penses contar-li al teu home? La història del carro cupó? No se la creurà, veritat. Jo crec que no. Ai, sí. No sé, és una miqueta forta, però és que no sé com és un home tan legalista. Quin numeret em muntaria. I per acabar-ho d'adobar, avui m'he gastat els pocs diners que em quedaven. I demà no podré pagar ni la llum ni el gas. Del lloguer de la casa ja ni em preocupe. En dec 4 mesos. Jo fa 5 mesos que no pague i damunt encara no he anat a comprar, com tu. Saps què el dic? Que tot això s'ha d'acabar. I tu, fes-me el favor d'emportar-te una miqueta de menjar. No, gràcies. No en vull. Ja t'he dit que no tinc diners. Vinga, no sigues bleda. Si és regalat, emporta-te'n. I què li conta jo, Lluís? És menjar disfrutat, saps? I el meu, ja estic farta de les seues històries. Que si el bon nom de la família, per terra. Que si abans morir-se de fam que anar contra la llei. Jo ho he pagat sempre tot. Pobrets, però honradets. Vull portar la cara ben alta. I vinga de martiritzar-me. Ai, què és això? Carn preparada per a gossos i gats, fixa't. Aliment complet, equilibrat i natural per a gossos exigents, però que has agarrat. Jo què sé. Segur que no cacau que havia d'agarrar el primer que m'ha caigut a les mans. Ai, jo soc gra selecte per a canaris. Gràcies que no ho he pagat, que si no m'entrava un mal. Jo soc caps de conill congelats. Però què dius? Ai, mireu, així ho posa. 10 caps per a completar l'alimentació dels seus cadells, 4 euros. No voldràs que m'emporti això? No, filla, no. Si a mi els caps de conill m'encanten. Tu no ho entens. Mira, tu emporta tot això que és més corrent. A veure, mira, fideus, sucre, galletes, com el teu home. Treballa de nit, el sobre que és d'amagar-te-ho tot. I si a la policia li pega per buscar casa per casa? No digues barbaritats, Marga. Si allí estaven tot el barri comprant. I així com a mínim n'hi ha 1.000 famílies. Si es posen a buscar per totes les cases, arribarà Nadal i encara estaran buscant. Refotre, el meu home. Vinga,
Agarra't això, amaga't-ho en l'estera. Corre, corre, ja m'apanyaré jo. Amaga't-ho bé. Estera. Hola, Joan. Hola, Marga, com va això? Tot bé, gràcies a Déu. Antònia, ja es veurem. Sí, records el Lluís. Però, Joan, què fas ahí plantat com un estaquirat? Ja era hora que tornares. Es pot saber on estaves? Què li passa a Marga? Què li passa de què? És que l'has immobilitzat per davant, té una panxa enorme. I què? És la primera volta que veus una dona casada amb panxa? Què vols dir? Que s'ha embarassada? I què vols que li passe? Si una ho fa. I molt bé que es fa, perquè jo la vaig veure pues, el diumenge passat. I no li se notava res. Què saps tu de dones? Al cap i al fi ja ha passat una setmana i en aquestes coses ja se sap. Escolta, jo no estic fava, saps? I a més el seu home no m'ha dit res. Algunes coses no ha de contar-les a la gent. I per què no té que pedir-li dir que la seva dona està embarassada? O és que ara tiene un fill, és una vergonya? Com te ho ha de contar? Si és possible que ell encara no ho sàpia. Com que no ho sap? Com te ho dic. Està clar que ella no li ho ha volgut dir. I això per què? Luis sempre diu que encara és pronte, que en això de la crisi, si es queda embarassada, la despatxaran del treball. I per això li feia prendre la píndola. I si prenia la píndola, com és que s'ha quedat embarassada? És possible que no li hagi fet efecte, a voltes passa. I si passa, per què li ho amaga l'home? Ella quina culpa té? Segurament que la píndola no li ha fet efecte perquè no se la prenia. I si una dona no es pren la píndola, és ben fàcil que no li faci efecte. Però què dius? Ai, Marga és molt catòlica, saps? I com el papa ha dit que prendre la píndola és pecat mortal... Escolta, tu no estàs molt bé dotat. De manera que la píndola no li fa efecte perquè no se la pren. I el papa pel mig. Ella, una panxa de 9 mesos i l'home a la figuera. Com ho havia de descobrir? Si ella se'n venava. No volia dir-te-ho, però ja t'ho he dit. Com que ella se'n venava? Sí, s'ajustava ben fort en moltes venes, per no cridar l'atenció. I precisament avui li he dit, tu estàs boja, Marga? Vols perdre el xiquet? L'asfixiaràs? Desenvena't en seguida. Quina importància té el treball? El xiquet, primer que res, Claro que sí. he fet bé. Sí, Antònia, has fet molt bé. De manera que ella s'ha desenvenat. I ala, panxa a l'aire. I jo què li dic? Mira, Marga, si el teu home es posa molt pesat, dis-li que vinga a casa, que el meu Joan li dirà 4 veritats ben dites. He fet bé? Bé, Antònia, bé. De veritat? Sí, dona, sí. Ai, fill, el passa alguna cosa amb mi? Què t'he fet jo? No, a tu no em passa res, és per la fàbrica. Què t'ha passat? Conta-m'ho. Què ha passat? Pues que ese migdia han baixat 4 o 5 provocadors i han començat a dir que el menjar no valia res, que era una merda. I segur que estava boníssim, veritat? No, donava asso. Però és que no calia que corren tots d'aquesta manera. Com que tots? Si has dit que n'eren 4 o 5. Sí, però és que després han baixat uns altres, han dinat i se n'han anat sense pagar. Ells també, Però com que ells també? Vull dir que no eren només aquests 4 o 5, que els altres també. Sí, i després han baixat, que és el comitè d'empresa, que són els que tenen que donar exemple, i s'han unit als extremistes. Només caldria... I no és això tot, no. Mira què m'ha passat. Ara quan venia per a casa, ha passat per davant d'un supermercat i ha vist un fum de dones així, en bolses preses hasta dalt de menjar, i girant. I saps què era? Que s'aporten les coses sense pagar el preu que pertocava. Tu què el pareix? Quina barbaritat! Elles també, Com que elles també? Vull dir, que han fet com els extremistes de la fàbrica. Igual. I m'han dit que m'ha altra vegada l'han carregat. Quin encarregat? El del súper o el del menjador? Els dos. Quin horror! No m'ho puc creure. Jo tampoc, perquè això és fer el joc als patrons. I que ara mos diuen que hem furtat i mos traten de lladres. Però això que ha de veure els obrers? Eren les dones les que s'emportaven el menjar, no? Sí, però puges el massa que ara arriben a casa i molts homes fan com si res. Altres encara diran que han fet molt bé. Per compte d'agarrar els pots i tirar-los per tot el cap i a caçar-los amb bolsall per tota la casa, doncs no, encara n'hi ha homes que diran que han fet bé. Ara, si jo tinguera la mínima sospecha de que tu portares alguna o agarrares alguna cosa sense pagar el preu que pertoca
encara que fora una llanta de les joves, jo no sé el que el faria, No sé el que el faria. Tu me la faries engolir, en claueta i tot, ja ho sé, ja. No, me n'anava de casa, feia la maleta i no em donava sabor en les mans. I si no, em suïcidava i després ja demanaria el divorç. Però això vol la democràcia, no? Pel divorci? Pues mira, per mi ja te'n pots anar, i sense divorci. Però com vaig pensar que jo... Mira, jo, abans de dur a casa menjar sense pagar el preu estipulat per la llei, el deixe morir de fam. Està clar? Molt bé, això vull jo. I parlant de menjar, què n'hi ha a sopar? Que avui darrere el jaleo de la fàbrica no t'està bé, i estic desmallat. Què sopem? Assa, Això què és? que no saps llegir, Carn selecta per a gossos exigents. Com? És boníssima. Sí, serà boníssima, però pas gossos. No havia altra cosa. A més, és barata, molt nutritiva i enriquida en proteïnes. Si és un aliment per a gourmets. Mireu, ahí ho posa. Doncs mira, si tant t'agrada, menja-te-la tu. A mi em fas un got de llet sense sucre. Sense sucre i sense llet, perquè no n'hi ha. Com que no n'hi ha llet? Que no ho saps. Este matí, quan ha arribat el camió de la llet, s'ha escampat la veu que l'havien tornat a pujar. En això, uns extremistes han pujat al camió i s'han posat a repartir la llet a 50 cèntims el litre. Volies tu que jo baixara a comprar llet més furtada? Ho hauries fet tu? Te l'hauries beguda? No, t'has fet molt bé. No n'hi ha llet, no beuré llet. Hi ha alguna altra cosa? Puc fer-te... Espera, una sopeta. Una sopeta de què? De llavors selectes per a canaris. De llavors per a canaris? Són bones per a la diabetes. Però si no sóc diabètic. I quina culpa tinc jo que no sigues encara diabètic? L'arròs és molt més car i ja no en quedava. Mira, només havia arròs de gra gros, del que a tu no t'agrada. Per això he comprat les llavors selectes que costen la meitat que l'arròs de gra gros. Escolta, primer entrades com un gos i ara com un canari. Però si està molt bo, ignorant. Amparo, la de Simfron, diu que li fa a l'home una sopeta que li és boníssima. El secret està en el sabor ignorant. Per això he comprat... Què has comprat, caps de conill. La sopa de llavors es fa en cap de conill congelat, si és que no sap res. Bo, ja està bé la cosa, això està clar. Me'n vaig. On vas? On tinc d'anar? A qualsevol bar. Ah, sí? I en quins diners? No és veritat, dona diners. Quins diners? No digues que ja t'has gastat tot. No, però t'has oblidat que demà hem de pagar la llum, el gas i el lloguer? O vols que mos tiren de casa i mos tallen la llum i el gas? No, això no. De manera que res de vas. Però tranquil, que ara mateixeta ho arregle jo. Ja en vas? A casa Marga, que precisament anava avui al mercat. Li empraré alguna coseta. Tu mentre lleig el diari o mira la tele, que hi hagi algun ministre parlant de la crisi i dirà que s'hem d'ajustar més els cinturons i tindre paciència. Tu tinc confiança, que jo torno en seguida. Però sense caps de conill, Ja tenim prou així. Tranquil, carinyo, procuraré portar-te les patetes. Molt gràcies, detallada, en l'afant que tinc jo. No menjares que sí per al seu millor amic. Bo, ho tastaré. I això, com s'obrirà? Ara, segur que les oblidat la claueta, com sempre. Ah, no, és de rosca. Clar, per als gossos exigents es fan de rosca. Ja està. Pues no fa mal olor, no? Fa un olor així com si fora mermelada de mores i una miqueta de vinagre. Sí, com si foren reunions algeres. I està adobat en oli de bacallà. Fotre, o no sé si tens aquests gossos, no? I si li posara unes gotetes de llima, per si de cas. Això què és? Quin escàndol a dir,
Pep, què passa? Ah, la policia. Sí, ja ho veig ja. I què és el que volen? Quantes furgones? Que barbaritat. Què dius del supermercat? Que este matí han furtat també així, en el barri? Però qui? Quantes? Més de 1.000 dones? Vinga, no siguis exagerat. Què dius? La meva dona és incapaç de furtar res. Ai, si tu ho sapieres. Primer em posa per a sopar caps de conill congelats. Sí. A més, la meva dona avui no eixi de casa, perquè tenia que desenvenar a una amiga seva, perquè resulta que el seu home no volia que es quedara embarassada, però ell li ha fet cas al papa i la píldora no li ha fet efecte. I en una setmana li s'ha fet una panxa. Ai, si tu ho veies. Però, què dius? Que no entens res? Home, però està claríssim. Però això és una autèntica salt. Què estàs dient? Que va la policia casa per casa a registrar-ho tot? Pues que vinguin així que jo ho diré. Però estos, què s'han pensat? Qui és? La policia. La policia? I què vol? Inspecció en totes les cases. Així és l'ordre. I què és el que estan buscant? Escolta, no ens faig el desmenjat. Venim a buscar les coses que han portat este matí en el supermercat del barri. I justets venen així, a ma casa. Això és acusar-me de lladre, sap? I què compta? Jo no tinc la culpa. Només soc un manat i em limita a complir les ordres. Molt bé, ala, faça el que tinga que fer. Però això és una provocació. I no saps gens el que fa. Mos deixen morir de fam i damunt encara arriben. Què dic? Què dic? Mire què és el que tenim per sopar. Veu? Un mitjà excel·lent per a gossos exigents. Olore. I vostès són menjar? Sí, i sap per què? Perquè tot costa un ull de la cara. No, o millor dit, un cap de conill. Vinga, tasteu. No, gràcies. Això és boníssim per la diabetis. No, gràcies. No menja mai, estan de cervell. O potser li agradaria més una sopeta de llavoretes salades per a canari. Què li pareix? La veritat és que em donen llàstima. Encara que nosaltres també. Mire, jo el comprenc, i comprenc les dones que han assaltat el supermercat. Tenen raó. Però què diu? Vostè què creu? Que anem a granar de casa en casa molestant el veïnat? Però vos és policia, no? I serà d'ací. Vosaltres va ser una comèdia. De comèdia res. Si de cas, una tragèdia. Un policia dir aquestes coses, però no li agarra vergonya. Vostè què creu? Que no n'hi ha policies que pensen? Jo pense molt les coses i a vegades em faig de mala sang, perquè no n'hi ha dret que mos miren com si foren gossos. No, jo vostè no mira com si foren gossos. Jo vostè mira que són fills del poble. Del poble res, gossos que defensem els patrons. Escolta, i si pensa així, per què ha triat aquest ofici? Però no veu com està el pati? Ja em dirà vostè. Com és que ha triat un menú per gossos i canaris? Pues perquè no hi havia altra cosa. A mi tampoc n'hi havia altra cosa. O quedar-me en el poble i treballar per mon pare, que era pitjor que un patró, o la policia. Vostè què hauria fet? Sí que està mal això, sí. Perquè, clar, la policia fa falta. Perquè si no, això seria el caos i l'anarquia. I les lleis s'han d'acatar. Vostè creu? I si les lleis només beneficien a rics? Pues per això tenim la democràcia, els partits i el Parlament, i les lleis es poden reformar. Reformar? Ni reformes, ni canvis, ni punyetes. Així no canviarà res. Ala, molt bé, home, molt bé. Te fa un discurs extremista i ara es posa a escarbar i a traure els drets dels pobres. Té raó, només faig que parlar. Em desfogue i ja està. Encara em falta valor i consciència. Sí, la veritat és que sí que parla massa, sí. Vaig un tio romancer que està fet este. De manera que no puc mirar. Però sap què li dic? Que pot ser que algun dia li conten que uns policies s'han negat a repartir vara per compte dels patrons.
O que s'han canviat de bando. Vinga, home, vinga, ja està per la cosa. El món canvia, i molt. Adeu, i que li faig a bon profit. No pensarà anar sense fer la inspecció. M'ofendria, saps? Vinga, escalve per ell baix, mira dins de l'armari, mira baix del silló, va? I què vol, que em trobi un pot de cola per empaperar la casa? No, gràcies. Adeu. Només em faltava veure sol. Un policia d'extrema esquerra. Jo sempre havia pensat que eren uns fascistes i uns fanfarrons, i mira per on la policia, ahir s'amaguen els extremistes. Encara que no sé si fiar-me molt. Segur que seria un policia provocador, i si li veren la raó, m'haver agarrat el coll i m'haver dit «Alta ahí, terrorista!» i m'haver detengut. Què pensava este, que no tinc l'ull de cervell? Han vingut? Qui? Que no has vist que la policia inspecciona casa per casa? Ah, sí, ja ho sé. Han detingut els de baix i els del tercer pis i han trobat menjar en moltes cases i l'han confiscat. Molt bé, que es permeti. Però és que també s'han emportat menjar que havien comprat normalment. Claro, Antònia, és que tu no saps que quan algun espavilat s'ha passat a la ratlla, després paguen justos per pecadors? Encara que això és un dir, perquè així també han vingut. Que han vingut així, Sí, jo us dic, va, escalveu dins de l'armari, mireu baix del silló. I què han trobat? I què tenen que trobar? No res. No se sap mai. A voltes creus que no té res a casa i... I què? que te ho dicen ells per a comprometre, que no seria la primera volta. Al fill de Rosala del quart, sense anar més lluny, anaren a buscar-lo un dia i mentre li feien preguntes, nyas, li posaren una pistola i 1 quilo de pamflets baix del silló. Lògic que venen així i mentre parlen el posen arròs o sigons ahí baix del silló? Home, això del silló és un dir. Bueno, però així i tot ho miraré per si acabs. No. Però per què? Tranquil, ja ho miré jo. No n'hi ha res. No n'hi ha res. Marta, per què plores? La pobra estava soles en casa i al veure's entrar a sac tant de policia s'han portat una impressió. Imagina't que un d'ells, un desvergonyit, volia palpar-li la panxa. Quin tio? I per què? Perquè estava convençut que en comptes d'una criatura portava arròs i farina. Tu què creus? La mare que l'ha parit. I jo li he dit que se vinguera a mi a casa. He fet bé? Sí, has fet molt bé. Mira, saps què pots fer? Ajuda-li a llevar-se la jaqueta. No, gràcies, no vull. Vinga, Marga, lleva-te-la, tu, com si estigués en ta casa. Ai, deixa-la tranquil·la, no t'ha dit que no vol. I si té fred? Però és que si fa calor. Fa calor per a tu, però per a ella fa fred. Les dones prenyades sempre tenen fred. Jo crec que té febre i tot. Està malalta? Clar, va de part. Ja, mare Déu, senyor. Com que ja? I tu què saps? Fa mitja hora ni tan sols sabies que estava embarassada. I ara t'estranya que vaja de part. Perquè és que sembla un poc prematur. Torna-li! Tu què saps si és prematur o no? És que vols saber més que ella. Prematura. Pues si va de part, hauríem de mirar al metge. No, millor amb l'ambulància. Tens unes idees, fill meu? Sí, home, cridem una ambulància i anem per tots els hospitals i les clíniques buscant un llit lliure. Que no saps que és de la Seguretat Social, hem de reservar llit com a mínim un mes abans? I per què no l'ha reservat ja? Això, molt bé. Sempre ho hem de fer com nosaltres. Quedar-nos prenyades, parir i reservar el llit. I per què no l'ha reservat el seu home? Home, si el seu home no ho sabia, què havia de fer? Imaginar-se'ls? Quina excusa. Els homes sempre tan còmodos. Mos deixen prenyades i au, apanyeu-se-les soles. 9 mesos d'embaràs, a parir, a criar, i vosaltres no se'n sabeu de res. Escolta, Què? a veure, a poc. Molt temps fa que Marga està prenyada. I a tu què t'importa? Mira quin altre. Home, és que només fa 5 mesos que s'ha casat. I què? No poden haver-se gitat abans? Tu també eres més papista que el papa. A mi el seu home em va dir que la primera volta que ho feren ja s'ha casat. El meu Lluís és capaç de contar les nostres intimitats? Ai, senyor, el meu Lluís...
No m'ho puc creure, contar coses tan íntimes al primer que passa. Ai, els homes! Escolta, jo no sóc el primer que passa pel carrer. Jo sóc el seu millor amic. Ell a mi se me demana consell perquè sóc major que ell i tinc més experiència. S'han de sentir unes coses. Qui és? L'autoritat, obriguen. Altra volta. Ai, ho sabia, ho sabia. Altra volta vostè. Com diu? No, perdona, és que l'havia confundit pel d'abans. El d'abans qui? Sí, el inspector de policia, Segurament era d'un altre cos. ja, però que també duia bigot, i què és el que volia? He de fer una inspecció ocular. Però si ja l'ha fet el seu amic, el policia. És igual, jo la tornaré a fer. Clar, i quan no el fien, algo vindran els de aduanes, vindrà la policia secreta, vindrà la infanteria, els paracaidistes, que estan, i els l'exèrcit de l'Albà, la colpa que sí. Ja n'hi ha prou, ja ve fet davant i deixen treballar. Però, Joan, fes alguna cosa! Deixa'm-ho estar. Al fi del cap no s'agregeu la feina que fan, perquè senten els gossos guardians dels patrons. Escoltes, què vol dir això de gossos guardians? Sí, que vostès no són fills del poble, vostès són els gossos guardians dels patronos. Està detingut. Se sap per què? Però penses insults a un oficial públic. Però quins insults? Si això no ho dic jo, això ho ha dit el seu amic de la policia. Sí, el de la policia no ho va dir, sí. Bé, si és de la policia, Sí. se senten com a gossos guardians, és cosa d'ells, però a l'acta, a les comparacions, queda advertit. Vaig a uns cossos separats. Que ja plora! Ai! Què li passa? Que va de part, pobreta. De part prematur, de 5 mesos. Fa un moment ha tingut una crisi perquè un policia volia tocar-li la panxa a la pobra. Tocar-li la panxa? Sí, per comprovar a veure si per compte d'una criatura portava arròs o cigrons ahí a la panxa, però així no hi ha perill. Vinga, dona la mà i toca-li la panxa a una pobra. Està provocant, me saps? Sí, Joan, te n'has passat de la ratlla, deixa-ho ja. I tu, no hi ha per a tant, xica. Però han avisat a una ambulància. Una ambulància? No poden deixar esta pobra dona així i posar la seva vida en perill. A més, si és prematur, com diuen, podria perdre el xiquet. Ja te va dir jo, que havia d'haver tirat a una ambulància. I ja t'he dit jo que sense reservar el llit no l'agarren en cap hospital. L'envien d'un hospital a l'altre i la pobra, més marejada que una rioli, pot parir al cotxe. És l'ambulància que hem demanat per a la senyora que s'ha posat malalta. Vinga, ajudeu-me i la carregarem. No es moleste. Jo no vull anar a l'hospital. Ho veu? No vol anar. Vull veure el meu home. Ja la sent. Vol veure el seu home, que no està així perquè treballa de nit. Ho sé moltíssim, però sense el consentiment del seu home, nosaltres no assumim la responsabilitat. No l'assumim. I volen assumir la responsabilitat de deixar que mulga així? I a l'hospital no es moriria. No és el mateix. A l'hospital seria negligència mèdica i podien reclamar. Ja li han dit que és prematura. Sí, soc prematura. I en els moviments de l'ambulància, la pobra parirà de segur. Vol dir-me com pot viure un xiquet de 5 mesos? És evident que vostès desconeixen els progressos de la medicina moderna. Però és que no han sentit parlar mai del part in vitro. Clar que sí, però això és diferent. Si naix de 5 mesos, no poden posar-lo a la cambra d'oxigen. Ben xicotet i a la càmera, perquè no poseu en la tenda de càmping i als 4 mesos un playboy. Vostès no saben res. Vostès no estan al corrent. Estem al corrent de tot. No ho sap? Te'l pareix. És que ignoren com estem d'avançats precisament així en el centre ginecològic. Però en quin país creuen que vivim? Però si ja som europeus. Fa uns mesos, mentre estava de servei en un hospital,
vaig veure com feien un trasplantament. Un trasplantament de què? De prematur, mira, trauen el xiquet de 4 mesos i mig del ventre de la dona que no pot tindre fills i el posen en el ventre d'una altra dona. Al ventre? Sí, és com una cesària. L'empelten amb placenta i tot. Després tornen a cosir-lo i als 4 mesos naix el xiquet, com si res, de categoria. No m'ho crec, per mi que fan trampa. No, jo també ho he llegit. És increïble. Un xiquet que naix 2 voltes. Un xiquet amb 2 mares. Que no vulgues, no dona el meu consentiment. Ja ho sent, no dona el seu consentiment, de manera que no se la podem emportar a la força. Jo dono el consentiment. Assumiré tota la responsabilitat. No vull problemes per falta d'assistència. Però, escolte, vostè què s'ha pensat? Això és un abús de poder. Primer mos regiren tota la casa, després mos amenacen. Ara volen posar-nos a parir a la força i dins d'una ambulància. Mire, ja que no mos deixa viure, deixem-nos almenys morir on vulguem. No, senyora, no poden morir on vulguin. No, tenim que morir en diga la llei. A l'acta, en els comentaris, queda advertit. I si faig comentaris, què? Deixa-ho, Joan, que la cosa s'ha posat lletja. Au, baixarem a Marga. Demane que pugi la guitera. No, baixarà per seu peu. Veritat que pots caminar, Marga? Sí. No, que em cau. Vaja, dona, facin el favor d'eixir un moment. La meva amiga no du roba i l'he de vestir. Coses de dones. No faltaria més. Mira que eres lliga, filla meua. Que em cau. Com si sí que es caigueren al món. El seu guàrdia civil és capaç de penjar-lo. Però és que si em cau, no? Calla i arregla les bolses. Però, tu creus que això és forma de caminar? Que no has vist mai com camina una dona embarassada? Caminen així. Ai, ja sabia jo que això acabaria malament. Què passarà si a l'hospital comproven que estic embarassada d'arròs i macarrons? No res, perquè no arribarem a l'hospital. Clar, perquè abans mos tancaran a la presó. Tu, sempre tan optimista, reina. Quan pugem a l'ambulància, contarem la veritat als empleats. I com segurament seran dels nostres, mos ajudaran. I si no són dels nostres i mos denuncien? Ai, mira que eres pesada, que no dona. Va, arregla la panxa. Que me s'envís una bolsa. Que s'envís una... Però, aguanta-la, quin desastre! Tan fort no, refotre, s'ha trencat i encara és les d'olives. Què passa? Que me s'envís Mare meva, que necessito un xiquet, afanyem-se que necessito un xiquet. Deixeu-me dir. No, Antonesina. Però per què està tota banyat? Perquè haurà trencat aigües. Afanyem-se que parir així. Tranquils, a poc a poc. Que me s'envís tot. Ja t'hem sentit, anem. Ara agarro jo la caçadora i vaig emborrar-ho. No, queda't així. Això és cosa de dones. Tu agarra el motxo i torna tot això que està banyat. Sí, jo agarraré el motxo i tornaré tot això. Que això sí que és cosa d'home, sí. Mare de Déu, quin desgavell. Ara demà, quan arribi l'ull de fer feina i es trobi que ha sigut pare de la nit al matí, li agarra el massà. No, doncs quan li diguen que el seu fill l'ha trasplantat a la panxa d'una altra dona, mare de Déu, li n'agarra un altre i es queda Li tindré que explicar. El prepararé a poc a poc. El mal és que no sé com. Ja està. Començaré pel pap. Quanta aigua i quin olor. S'ha fa olor de vinagre. Salmorra. Jo no sabia que antes de néixer estava només en salmorra. I això què és? Una oliva. Ara resulta que estem en salmorra i en olives. Que barbaritat.
Mira, ja se'n van. Espera que vagi bé la cosa. I aquesta oliva tan haurà així. Mira, una altra oliva. 2 olives. Si no fora perquè són d'origen incert, me les menjava. Tinc més fam que el gos de l'afilador. Si em fera una sopeta en un mirar per la canalla. Sí, això faré. Posaré una pastilleta perquè li doni gust i una mica de sal. Ara, no pensava, ni pastilleta, ni ceba, ni res. Quanta paciència ja que tinc. I ara què faig? Li posaré escat de conill. A veure què és així. Qui és? Soc jo, Lluís. Passa, Lluís, passa, que està obert. Però què fas tu si estàs sols? Ara t'ho explicaré. Saps alguna cosa de Marga? He anat a casa i està tot obert, però no hi ha ningú. Sí, Sena, sí. I ella i l'Antònia se n'han anat. A on? Per què? Coses de dones. Quines coses de dones? Pues coses de dones que no vos interessen. Clar que m'interessa. Ah, sí? I si tant t'interessa, per què no vas al cridar al llit fa un mes? Llit? Quin llit? Clar, coses de dones, veritat. Les deixem embarassades, ja va, ja t'apanyarà. Tota la responsabilitat per a ell. I després, quan tenen la criatura, porten a la guarderia i el repego de la guarderia. Què dius? Que sí, que tenen raó, que nosaltres som més exploradors que els patronos encara. Però què pinta Marga en tota aquesta història? Es deixa la casa oberta, no m'escriu cap de nota i se'n va amb la teva dona. Però per què t'havia deixat una nota? Si tu vas tenir que estar treballant a la fàbrica, per què te n'has tornat? És que hem bloquejat el tren. Qui? Tots, han pujat els bitllets un 30%. Jo he parat el tren. Clar, hem tocat l'alarma i hem bloquejat les línies. I tu creus que ho fem bé? Pues clar, l'empresa hauria de pagar els bitllets i també el test que perdem al tren, perquè durant el viatge no fem turisme. Escolta, això sí que tu. Segur que has parlat en algun extremista. No, he arribat jo sol a aquesta conclusió. S'ha acabat. Hem de canviar les coses nosaltres sols. Escolta, Luis, tu no has parlat en un policia provocador que diu que veu bé que assalten els supermercats? És que parla igual que tu. És igual de provocador i extremista. No sé qui és. No està malament el paté. Però has salsat això? Sí, perdona, però tinc fam. Però sense llima? Cal posar-li llima. Jo què sé, està bo. Boníssim. Ho tastaré. Pensava que seria pitjor. De què és? Un aliment exquisit per al seu millor amic. Sí, és com un paté especial per a gossos exigits. Què? Tu estàs tocant de l'ala? Tranquilo, Luis, tranquilo, però si jo estic fent un gourmet. Mira que no sopeta estic fent. Prova-la, veia si t'agrada. Què? No està malament. Amb què l'has feta? És una de les meues especialitats. Està feta en llavoretes selectes de canari i suc de cap de conill congelats. Però si no has llevat la corfa de les llavors. Ahí està el secret. Les llavoretes pa pelar i el cap de conill ben pelaet. O tu creus que havies al revés? T'assegure que els caps de conill peluts no són gens gustosos. Però què fas mirant de l'oliva? Que no puc. No, Luis, és l'oliva tota per mitjar que era del teu fill. Mare de Déu, senyor, pobra criatura. Què vols dir amb l'oliva del meu fill? Quin fill? Però és que tu no saps quan naixem, que això de la salmorra que serís? Bo, deixem-ho estar. Anirem a poc a poc. Començarem pel papa. Joan, a tu el passa alguna cosa. Però què dius? Ja tu, què el passa a tu? Ja està bé la corba de prendre'm el pèl, home.
Jo no parlo amb el papa. I bé, què fas? Si no crec que vaig pedrecant, creixeu i multipliqueu-vos i quedeu embarassats. Hauria d'acabar prenyat. Bé, home, ell no, però la teva dona sí, ja m'entens, no? Però per què emboliques la meva dona amb el papa? Escolta, però és que no saps res de res? Del papa? Sí, el papa parla amb somnis amb la teva dona. El papa parla amb Marga de nit? Sí, Marga està trullent de ti per poder comunicar-se d'ell. I què li diu el papa? Què li diu el papa? Que no es prenga la píldora. Però si Marga no se la pren. Ah, ja ho sabies, Qui t'ho ha dit? Ningú. Ho sé jo. No se la pren perquè no pot tindre fills. Per una malformació que no recordi. Tu sí que tens una malformació, però no cap. Marga està sadíssima i pot tindre fills. La prova és que ja en té uno. Que Marga té un fill? Des de quan? Pues des d'ara mateixa. Pot ser que hagi nascut ja. Això sí, prematur, de 5 mesos. Què dius ara? 5 mesos? Si no té panxa ni res. No tenia panxa perquè s'envenava. I ara Antònia va desenvenar i allà ha anat. Li ha estat una panxa de 8 o 12 mesos, jo què sé. Què vols, prendre'm el pèl? No, la prova està en que s'ha anat Antònia Lleida a l'hospital. Si per un poc més té la criatura, sí. Que quasi ha tingut el xiquet així? Sí, així he trencat àuries, les acabo jo d'aixugar. Les àuries? Home, les àuries precisament era salmorra i un parell d'olives com era que t'has menjat tu. Ja n'hi ha prou. Joan, on se n'ha Marga? Ja t'ho ha dit a l'hospital. Quin? Jo què sé quin. Si tu hubieras reservat allí fa un mes, ara ho sabrien. De l'altra manera, a saber en quin hospital estaran. També pot ser que hagi tingut la criatura en l'ambulància, si no de qualsevol manera. Ja n'hi ha prou. Dis-me on se n'ha Marga o t'estove. Aguanta. Pues, a veure, pot ser que vagin anat a l'hospital, dis-ho tu. Al centre... Ginecològic. Al centre ginecològic. Sí, em fan els trasplantaments de prematur, trasplantament de xiquets. Trasplantament de xiquets? Sí, però és que en quin món vius? És que no saps de pas prematurs. Ara t'ho explicaré. Tenen una màquina en una tenda oxigenada. Agaven a la dona del prematur, li treuen el xiquet de la panxa. Després agaven a una altra dona, que és la segona mare, li fan la cesària, li posen el xiquet dins, la tornen a cosir en placenta i tot, i als 4 mesos, allà va, xiquet al món. I a mi què m'importa la teua màquina, el trasplantament i la cesària? Em diràs per ta mare on és el centre ginecològic dels dimonis? Tens una guia de telèfons? No. Per què no? Pues perquè no tinc telèfon, què pensa, que m'ha tocat la loteria? Anem al bar, que sí que n'hi tenen. Bueno, espera. Crec que sí que sé on és. És allà a les afores, a uns 3 quilòmetres d'ací. Tan lluny? Sí, tossut. Em fan els trasplantaments. Agarren a una dona, la primera que vulgui. Una altra dona, redeu, la meva dona. Antònia, segur que es deixa. Ella, la primera, com ets una fava, segur que deixa trasplantar. I en ve a casa, en una panxa, afanya també. Per fi, ja hem arribat. Joan, no està, que ja se n'haurà anat a treballar. Quina hora és? Si són les 5:30, mare meua, hem estat fora més de 5 hores. Si ni tan sols ha tocat el llit, pobre meu. Tot és per culpa nostra. Per no fer-li cas, ja veus quin embolic hem armat. Ai, Marga, mira que eres pesada. A veure, què ha passat? Ho hem explicat tot als de l'ambulància i en seguida mos han felicitat i tot, ajudant-nos. Ai, has de confiar més en la gent, Marga. Quantes voltes t'ho he de dir? Ai, qui m'ha portat la mantega? Ai, no, està així. Dóna'm els fideus que faré una sopeta. Però, què és això? Les llavors per als canaris. Mira, aquest Joan meu és bajaca.
que no ha acabat fent-se la sopeta en les llavors i els caps de conill. Mira que és pava, si és que no li se pot dir res, se ho creu tot. I després rebutja els meus menjars. A partir d'ara pense posar-li caps de conill en totes les menjades. Caps de conill farcits de llavors per als canaris. Mira, per mi no facis la sota, que tinc l'estómac en un puny. Anima, dona, que no n'hi ha per a tant. Saps quin és el teu defecte més gran? Que no confies gens en la gent. És bona gent, dona, tota no. Però què fas? Traques paquets, que no s'hauré de portar així tota la vida. Així no els tragues. En ma casa no vull res portat. Mira, ho portarem a la caseta del meu sogre, on té l'hortet. Jo també em prepararé una bona panxa de 8 mesos i en un parell de viatges hem acabat. No, Antònia, jo ja no puc més. Estic feta pols, no puc més, no vull continuar. Heu dit tot així i no vull res. Com vulguis, filla. Mira que eres poqueta cosa. Ah, sí? Pues dis-me tu que eres tan espavilat que he de contar jo ara al teu home quan em veja sense panxa i sense xiqueta. Ja ho tinc pensat. Li direm que has tingut un embaràs histèric. Histèric? Sí, passa sovint. Una dona creu que està embarassada, se li infla la panxa i a l'hora de parir només li diu aire. Ja t'ho pots imaginar, queden d'allò més bé. I a quin sant he tingut jo un embaràs histèric? A Sant del Papa. Se t'apareixia en somnis i et dia, tinc un fill. I tu li has fet cas i has tingut un xiquet, però d'aire. Només l'ànima del xiquet. Mira, jo m'ho prepare, vaig posar a l'arma. Però no deixem estar. Ja està. Pega-li tu una miradeta a la sopa, que jo torno en seguida. Però per què no deixem estar les panxes? Jo portem totes les bolses. Sí, dona. I quan baixem al carrer, ens trobarem amb la policia, que només espera que fem això per a detindre-nos. Vine, mira. Veus aquella furgoneta de la policia? Allà al cantó. Esperen 2 pardalers confiats com nosaltres per a pescar-nos el vol. Mira, si per ahí va Maria, de veres, també està prenyada. Mira, ara travessa el carrer. En este barri no pots tindre una idea original. Enseguida te la copien. No, si d'ací unes hores veurem passar prenyats els gats i els gossos. I els homes, ja veuràs, tots geperuts, dones prenyades i homes geperuts. M'agradaria veure per un forat la cara que farà la policia. Mira, m'ho he pensat millor. T'acompanya? Doncs va, agarra les claus de la caseta. Ja sabia jo que t'ho pensaries millor. Saps una cosa? M'emocione si em toca la panxa. Em recorda el meu xiquet. El teu xiquet? La veritat és que ja té 18 anys, però per a mi continua sent el meu xiquet, encara que ja siga un home i visca la seva vida. Avui realment és el dia de la mare. Només faltava això. Ara es posa a ploure. Cert, estic rebentat. Tinc els peus inflats. Tu i la teva mania de córrer tots els hospitals. No t'han dit que la teva dona no s'ha ingressada? Per què tanta història? Qualsevol es fia d'ells. Bo, mira, me'n vaig a treballar perquè avui faré tard i et descomptaran molt. Sí. Mira allò. Què haurà passat? Un accident. Deuen d'haver bocat. Arrere, que és perillós. Podrien estar carregats de material inflamable i explotar de moment a altre. Vosaltres, els del terraplè. Però què fan aquests bojos ahí? Arrere, circuleu, aneu-se'n a treballar. Inspector, mira què posa així en el camió. Sosa càustica. Això no explota. Ja ho sé, però això és el que posa fora. No sabem el que hi ha dins. Inspector, m'ha que vos mal pensat. Per què no es posa en el meu lloc? Jo en el seu lloc començaria per fer arreplegar tots els sacs, perquè com estan plens de sosa càustica
I amb la pluja que cau, començaran a bullir i ja veurà quin desastre. L'advertís que càustic vol dir que crema, saps? Té raó. Ajudeu-me, vinga. Collons, vaig a unes idees que tens, tu també. Sí? I que tinc unes ideetes i les teues vaig a fer. Vosaltres, ajudeu-nos a apartar aquests sacs. I vostès que han vingut abans, no han vist els camioners? És veritat. A veure si s'han quedat dins la cabina. No, s'han salvat. Encara gràcies. Però anem així volant. I això per què? Perquè aquests sacs que salvem amb tanta generositat no contenen sosa càustica, sinó sucre. I aquells farina. I aquells altres arròs. Quina cara més dura. Què pareix? Els pirates dels patronos. Com amaguen el menjar, per després vendre-lo a prop que els dona la gana. Que poca vergonya tenen. Però on van aquells? Que s'emporten els sacs. Han descobert que són de farina i sucre. Vosaltres! Vamos a obrir ara! Escolta, Joan, saps què el dic? Que sóc partidari d'agafar un parell de sacs i d'emportar-me'ls a casa. Sí, home, no podràs posar-te a l'altura de gent enterrado. Jo no agarro una cosa que no siga meva. Com que no és teua? Qui fa tot això? Qui ho sembra? No som nosaltres, sempre i únicament nosaltres. I ells, els empresaris, no són ells els que ens estafen sempre? Clar, i com estem vivint en un país de malfaenes i de lladres, tot el món a furtar. El més espavilat és el que més furta. I el que no furta res, i sé que és un imbècil, doncs mira, saps què t'he de dir? Que jo soc orgullós de ser un imbècil en aquest món d'espavilats i de lladres. Ja, això es diu orgull d'imbècil. Sí, tu ho has dit. Què passa així? Ja ho veu, carregant per salvar la pàtria. Però què diu? Això és una espoliació. Ei, vosaltres! Quiet ahí! Amolleu els sacs! Amolleu-los o dispare! I a vosaltres? Qui vos ha donat permís per a tocar estos sacs? I que me'ls fotrà un tir. Vaja, cuidado en la pistola, senyor guàrdia. Procure no tropezar. Escolta, no es faci el graciós. L'avise. Però, home, però recorde que estem fent-li un favor, que si no, es podrís tot això. No necessite favors. Fora d'ací. Amb molt de gust, però que conste que mos ho va dir l'altre policia. Si és així, poden continuar. No, no toquen res, que vull que inspeccionar-ho tot. Ara torne. I ara què fem? És una miqueta animal, però en el fons és bona persona. Ell va ser qui va preocupar per la teva dona i el teu fill i va cridar a l'ambulància. Este no és com els altres. Joan, Sí. no t'ho havia dit, però a partir de demà mos despatxen a tots de la faena. Qui t'ho va dir? M'ho van dir ahir. Tots els que fem 26 hores anem al carrer i d'ací 15 dies tanquen. Però a mi m'han dit que la fàbrica no estan crisis. A mi m'han dit que té faena per uns quants anys. Sí, per a ells és igual. S'ho poden emportar tota la Xina, que allà guanyen més diners. Clar, perquè la mà d'obra més barata, veritat? Sí, i nosaltres al carrer. Mira, saps què t'he de dir? Dóna'm aquest sac i aquest altre. I tu agarres que pugues, també. Ja anem. Però jo el teu orgull de ser un imbècil demòcrata legalista. Arriba un moment que els més imbècils s'espavilen. No me'n serveixi treballant en tot això, però no és el nostre. Hola, mone! Desvergonyits i dient que ajudaven. Va, Luis, que ja arribem. Para. Ahir davant de ma casa hi ha una furgona de la policia. Mira, aquelles dones que travessen el carrer no són les nostres. Impossible, no poden ser elles. Mira, ara entren al portal i una d'elles està prenyada. No, mira-ho bé, estan les dos. És veritat, si estan les dos no poden ser les nostres. Mira, no poden fugir.
El guàrdia civil en vigor que mos ha seguit. És lògic, sap on vius, segur que va a casa. Que raó, doncs què podem fer? Anem a la teva. Anem per ací i el despistarem. Entra i tanca la porta. Ai, parecem estibadors, tant de carregar i de descarregar. Ai, filla, sempre estàs queixant-te. Eres una de les dones més plorones que conec. Quina dona, senyora! Així tenim verdures per a un mes. Se n'hem passat una miqueta, però no havia altre remei. Ai, la sopa que es deu haver empastrat. Com és això? Si ni tan sols ha bollit. S'ha apagat i el gas ha obert. Ai, senyora, obri la finestra que es ventile sol. Si encara explotarem. No notes l'olor del gas? Jo no. Ai, a veure. No n'hi ha. Ja me l'han tallat. No, si d'ací no res, tallaran també la llum. Qui és? Soc un company. De qui? Soc un company del seu marit i li porto un encàrrec. El senyor, que al meu Joan li ha passat alguna cosa. Va, vaig a obrir. Espera't un segon, que guardi so per si de cas. Ja està, ja està, va. ¿Vostè? Quina broma és esta? Les dos quietes. Ara sí que vos he pillat. Així estan les dos, embarassades de sobte. Però com creixen últimament les panxes, ja fa temps que ho havia descobert. Què es pensàveu? Però què diu este home? Què ha descobert? Ho sabia, ho sabia. Veig que no ha perdut el xiquet. I vostè, senyora, l'enhorabona, en 5 hores ha fet l'amor. S'ha quedat embarassada i està a punt de parir. Quina velocitat! Senyor guàrdia, l'avise que comet un greu error. L'error l'he comet abans, quan m'he cregut tot el numeret del parc. Vinga, fora totes les coses que heu furtat. Està boig. De què parla? No es faça la sabuda. Ja han jugat prou. Els homes ixen a fer neteja. Passen els sacs a les dones, que es fabriquen una panxa i ja està. Estic tot el dia veient dones embarassades. Però com és possible que totes les dones del barri s'hagin quedat prenyades al mateix temps? Dones madures, jovens, xiquetes, i fins i tot una velleta amb 80 anys, que l'he vista en els meus propis ulls, en una panxa que parecia que lluïa bessons. Ah, ja, però tot això és per la santa patrona. Quina santa patrona? Sí, Santa Eulàlia, sap, era una santa que no podia tindre fills. I quan va fer 60 anys, el senyor li va fer la gràcia que quedara embarassada. En 60 anys? Sí, i el marit en tenia més de 80. Quines coses! De manera que per recordar este miracle, totes les dones del barri passegem durant 3 dies en una panxa postissa. Sí, en una panxa postissa. Quina tradició més preciosa! Per això salten els supermercats, Per poder omplir-se les planxes. Bé, ja n'hi ha prou. Ensenyeu-me totes les coses que heu furtat o acabaré per perdre la paciència. I què farà si la perd? Mos arrencarà la roba? L'avise que si mos toca un sos cabell o si continua encabotat a vore les nostres panxes, serà víctima de la maledicció. Sí, víctima de la maledicció. No em fas a riure. Quina maledicció! La mateixa que va caure sobre l'home de la santa. Com que era un incrèdul, li va dir: Santa Eulàlia,
vine sí i ensenya'm la panxa. Deixa't estar de romansos perquè jo no sóc el pare. Aleshores, Santa Eulàlia es va obrir el vestit i, segon miracle, del ventre li va brollar una cascada de roses. Sí, una cascada de roses. Molt bonic, el milagre. Encara no s'ha acabat. Al vellet se li nuvola la vista de sobte. No m'hi veig, xillava. Estic ceguet, Déu m'ha castigat. Ara ja t'ho creus? Li pregunta la santa. Sí, crec. Aleshores, tercer miracle. Entre les roses aparegué un xiquet de 10 mesos que ja parlava i que va dir: Pare, el Senyor el perdona, pots morir en pau. Li va tocar el cap en la maneta i el vell va morir, però molt tranquil, sap? Sí, molt tranquil. Ja ha acabat. Ara, ensenyem les roses. Molt bé, de manera que vostè també és un incrèdul. Sí, molt. No té por a la maledicció? Ja li he dit que no. Com vostè vulga. Després no em diga que no l'ha avisat. Vinga, Marga, alça't i descobrirem al mateix temps. Santa Eulàlia del bon tracte. Qui no crega en el milagre, caiga en la maledicció. Qui faça la mala acció de voler mirar les panxes, que s'atinga les conseqüències. Fes que tinga santa honrada, ni t'hi boira en la mirada. Però, què és això? Jo diria que és verdura. Verdura? Sí, verdura. Encisams, endívies, porros i fins i tot cols. Jo també portava cols. Però es pot saber per què havien amagat totes aquestes verdures? Nosaltres no hem amagat res. Encara serà un miracle. Sí, el milagre de les cols. A on paren les roses? És que van molt cares. Escolte, senyor guàrdia, cadascú fa els miracles segons l'estació. I a tot això, n'hi ha alguna llei que diga que un ciutadà, sobretot si és una dona, no pot dur endívies, encisams i cols en la panxa? Pues clar que no n'hi ha cada llei. No, si és així ja hem acabat. Adéu, passeu vostè bé. Com que adéu? Vull saber per què duíeu tota aquesta verdura amagades en les panxes. Ja li ho hem dit, per recordar el miracle de Santa Eulàlia. I qui no s'ho crega, més tard o més prompte, serà víctima de la maledicció. Santa Eulàlia de bon tracte. Què passa ara? Se'n va la llum? Quina llum? Se'n va la llum? No veu que es fa foix? Què diu? Jo m'hi veig perfectament. I tu, Marga? Jo? Mire, nosaltres s'hi vegem bé del tot, com abans. Això és que a vostè li se'n va la vista a poc a poc. Se n'ha anat la llum. L'han tallat. Deixes d'estar de bromes. On està l'interruptor? Ah, sí? No el veu? Espere, ja vaig jo, que al cap i al fi és ma casa. Ho veu? Ja està. Ara està apagat, ara està encès. Ho veu? No veig res. Ai, Santa Eulàlia, que s'ha quedat sec. La maledicció, el Senyor l'ha castigat per incrèdul. Ja n'hi ha prou. Obriga la finestra. Vull veure el carrer. Si ja està oberta. Si la finestra ja està oberta, no la veu? Vinga i veurà. Per ací. A l'alta en la cadira. Ai, el meu garró. Però mire bé, em posa els pèls. Però com he de mirar on posa els pèls? Si no veig res. És veritat, pobret, si no s'hi veu. Quina desgràcia. Vinga, així està la finestra. Aixina, a poc. Recolzes que ara obriré la persiana. Toque. Veu com ja està oberta, Però quina vista més preciosa que té esta finestra. Veu quanta llum hi ha al carrer? No ho veu? No veig res. Què m'ha passat? Veu què passa quan una persona no té fe? M'he tornat seca. Però si fa una hora que li ho hem dit, és la maledicció. On està la porta
Vull que sira. Vinga, jo l'acompanyaré. Vostè ja sap el camí. Ha de baixar l'escala i girar a la dreta. Ara, vinga, així està la porta. Ai, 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 el meu cap. Has trencat el cap. Ai, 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 el meu cap, què m'ha passat? El xiquet, que li ha tocat el cap a la maneta. Ai, recontra fotre la maneta. Senyor guàrdia, s'ha desmaiat. Segur que no s'ha matat? Ai, no, acosta't. Ai, que no respira, ai, que li s'ha parat el cor. Mare de Déu, hem mort un guàrdia civil. I ara què fem? I me preguntes a mi? Això és cosa teua, jo me'n vaig a casa. Aneu de revisar les claus. Quina amiga! I em deixes així plantada en un guàrdia civil mort? Visca la solidaritat! Si així estan les meues claus, però si jo no les havia tretes, si en tinc altres en la butxaca. Ja ho sé, deuen de ser les de Lluís, que haurà vingut a buscar-me. Si és així, segur que torna a buscar-les. Si s'ha trobat en Joan, li haurà contat que estic prenyada. I què li dic jo ara? Jo no sóc com tu, que te les inventes volant. Mira, encara sí, ja t'apanyaràs de traure'm d'estamboliu. Li contaràs tu. Això, clar que sí, molt bé. Li ho he de contar jo, ho he de fer tot jo. Com que no puc tirar tot a l'esquena, veritat? Escolta, que està mort de veritat. Ho veus, tu i els teus miracles? Jo l'he avisat. Alerta la maledicció, que Santa Eulàlia és una santa terrible i molt rencorosa. Però què fas? La respiració artificial. Però si això ja no s'estila, i tens de fer la respiració artificial com els ofegats. No voldràs que em posi des als guàrdies civils? Mira, si ho arriba a saber el meu home. Ves-al tu, que eres més jove i més moderna. Això, mira quina altra. Necessitem una bombona d'oxigen. En tinc, les del soldador del meu home. Vaig a per elles. Vine, ajuda'm. Ajuda'm a posar-li el tubo. Aguanta d'ahí. Va. Ara tanque la clau de l'hidrogen i obri la d'oxigen. Això és, si li agradarà. Es posarà bé en seguida, veuràs. Serà com passar un mes al camp. Veuràs com en seguida. Estàs segura? Clar que sí. Ho he vist en el cine. Mira. Veus com ja comença a respirar? Mira com li se meneja la panxa. Ara l'alça i en seguida la baixarà. Antònia, em pareix que sols l'alça i prou. Para, que estàs inflant-lo com un baló. Ai, que m'hauré callat de bombona. No puc soltar el tubo de la boca. Ai, que no el solta. Tanca tu la clau de pas. Tanca-lo. Ai, ja el solta. Cap a l'altre costat. Ja està. Maria Santíssima, Marga, quina panxa. Hem embarassat a un guàrdia civil. Luis, no podem estar així, hores i hores en el replanell, així no està. Tindré que tombar la porta. Que no has vist que jo ja ho he provat i no n'hi ha res a fer? Té 3 forrellats per dins. I això per què? Marga, que li fan por els lladres. I quina romancera. Ni tan sols podia entrar a ta casa. Ara me'n recorde, m'ha deixat les claus a ta casa, damunt de la cuina. Vaja, home. Deixa'm les teues claus, ja aniré per les meues. Sí, allí estan esperant el guàrdia civil en bigot, t'agarrarà i a la gàbia. Aquell, segur que fa hores que se n'ha anat. Creu tu. Ixe és pitjor que els mussols. I no em mereixarà de la porta ni per Sant Pere. Sí, encara tindré que emigrar jo. Cuidao, algú bé. Joan, amaguem els sacs. Deu de ser algun veí. Escolten, per favor, em podrien informar? Lo que faltava, ja l'han cagat. Què passa?
És la veu del policia. Li sembla, però no és ell. És veritat, no és ell. Parlaven amb mi? No, és que l'havien confundit per una altra persona. Per qui? Per un policia. Escolta, jo no sóc cap policia. Ah, no? Qui és vostè? Jo sóc un empleat de la funerària. Perdone, però és incentiu. No, ho fan tots. A voltes jo miro l'espill i també ho faig. Que simpàtic. Em podien dir amb viu un tal Pere Santonjo? El tercer, però deu d'estar a l'hospital, sap? Sempre està malalt el pobre. Quina vida. I que ho diga pobre, s'ha mort. Vostès no sabran si durant el dia n'hi ha algun parent del difunt? És que, com veu, tinc que entregar el taüt. Segurament el seu fill tornarà a la nit, però no seria millor portar el taüt a l'hospital? No, si vinc de l'hospital, però el difunt allí no estava. Pues li deixen una noteta en el portal i quan el seu fill vinga dirà «Vaja, això és per mon pare». L'agarrarà i se'l pujarà a casa. No puc, ja s'ho pot imaginar. Un taüt enmig del carrer, em passa tota la gent, de segur que ho veuen els xiquets i es pensen que és una canoa i volen jugar en ell. No puc. I algú m'haurà de firmar l'albarà d'entrega. No sé què dir-li. Vostès pareixen bones persones. Sí, ho pareixem. Són veïns, veritat? Sí, jo he vist que sí. De categoria, tot resolt. Jo us deixo el taüt, el pujo a casa i quan vinga el fill del difunt... Un taüt en ma casa? No crega, ocupa poc. Sí, ho comprenc. Però és que no podem entrar, no tenim clau. Que llàstima, doncs me'l tindré que tornar a endur. Esperes, ja tinc la solució. Mire, el portarem a sa casa. Molt bé. Ell viu allà. Si vostè es fia, jo em faig càrrec. Clar que em fia, home, i no sé com agrair-li-ho. No té importància, però m'agradaria que em fera un favor. Vostè dirà? És que voldria carregar els sacs dins del taüt. És que com plou, i és un material molt delicat que no pot banyar-se, sap? El taüt tindrà tapa, no? Faltaria més. És un taüt reglamentari. De pobre, però el servim en tapa i tot. Hola, pues anem. Perfecte. Vaig jo davant i descarregui el taüt. Adéu. Ara veurem... Ara veurem si la policia és capaç d'inspeccionar un taüt. Ara sí que has tingut una idea genial. El mal s'espera. Espera, perquè el guàrdia civil a mi em coneix i no puc deixar-me veure. Mira, saps què farem? Jo faré de mort i em posaré dins l'ataúd. I tu fas encarregat de la funerària. I l'encarregat de la funerària? Si ho expliquem tot, segur que ens ajuda. Anem. Quina barra tens, Antònia? Tenim un mort a casa i tu sols penses com portarem la pasta i l'arròs. Són els últims viatges i ja no podem fer res. Si està mort, mort està. I si està viu, d'ací uns minuts es despertarà i se n'anirà de ginolls al santuari de Santa Eulàlia per agrair-li la gràcia que li ha fet. Visió recuperada, una salut excel·lent, encara que un poc embarassat. Tu, burla't, però ja veuràs el que mos espera. Pitjor que fins ara, impossible. Mira, ajuda'm a amagar-lo per si ve algú. I on vols que el posem? Dins l'armari. Ho he vist en les pel·lícules policíaques. Els morts ja se sap, sempre al armari. Si tu ho dius, caram com pesa. Realment és un pes mort. Ai, sí que pesa, sí. Que pesa. Espera, li passarem una perxa per baix l'americana i el penjarem de la barra. Perfecte. Fotre, té la panxa tan inflada que a veure si està la panxa, la porta. Ai, a veure. Ja està. Mira, si està fent-se de dia i plou. Ai, espera, em posen les botes i agarren paraigües. No hi ha ningú. Qui és?
Si eres tu, però per què dus esa gorra? Marga, amor meu, per fi, com estàs? Si no t'espanxa ni res, el xiquet l'has perdut. Tranquil, que tot anar bé. De veres? I tu estàs bé? Conta'm-ho tot. Tot? Tot? Després, pot ser millor que te'l conti Antònia. Bé, escolta, que aquest ataúd pesa molt. Baixen ja, a veure què fem. Entren o què? Entra, Joan, entra, no hi ha perill. Ja hauran tornat les nostres dones? Antònia, nis, afanya. Però què passa? No podré pixar tranquil·la? Sí, tot ha anat bé. I ara, què li contem a Antònia? De veritat. Mira, amaguem els sacs ahí darrere el senyor i dis-lo a Mari. Esto es así. Espenta un poc. Antònia, Són massa grans. acompanyar-te, t'he de dir una cosa. Ja vaig. Estic acabant de vestir-me. Ai, que cau tot. Espenta, a dins. Els vols són massa grans. Espenta amb la bèstia, com Putin. Tens unes coses. Quan uno no sap com arregla les coses i actua amb la bèstia, ell diu que actua en pla Putin. I això aprofita per alguna cosa? Això per res, són xerrats populars que a la gent li agrada. Espenta. Per això Putin té tant d'èxit, no? No, per això no, perquè és un fill de Putin. Saps què m'ha suggestionat amb això de Putin? Crec que l'ha vist dir la Mari. Mira, tranquilo, no poses nerviós. Ja estic massa nervioset, home. Antònia, ja estic farta, t'espere fora, millor per a tu. Què deuen de fer els nostres homes? Mira. Hola, Joan. Hola, mare. M'han dit Luis que tot ha anat bé. Has tingut el naixement bé o què? Es pot saber què volies dir-me en tanta pressa? Ai, he Antònia! tornat! La panxa! T'has fet el trasplantament? Una miqueta. Una miqueta? Es tracta d'una cosa... Com te ho explicaria? Però t'han fet la cesària? Sí, però menudeta. Com que menudeta? Ai, fill meu, per damunt. Ja tu, te l'han feta? Vull dir, no ho sé, Antònia, me l'han feta? Però per què li ho preguntes a ella? Tu no ho saps? Clar que no, si l'anà dormida. Com ho havia de saber si l'anà dormida? Però que a tu te l'han fet a desperta, eh? Ja n'hi ha prou. Però què significa este interrogatori? Quan pense que encara que els metges no volien, les dos s'han alçat de llit com dos bajaques per evitar-vos preocupacions... Tens raó, perdona, m'ha fet molt bé. Gràcies, Antònia. Són coses que només fan les bones amigues com tu. En això, Miguel, té raó. Escolta, agraïs-ho tu també. Gràcies, Antònia, eres una bona amiga. Prou, si encara em fareu plorar. Vinga, va, assenta't ahí, això de la cesària... No ho sé, però t'havia d'haver quedat 2 o 3 dies més en l'hospital. Si estic molt bé, no m'han fet patir gens. No, bona cara sí que tens, sí. Ai, redeu, la meva Antònia, quina panxa té. Mira, si desapareix més medica i tot, Antònia, em deixes tocar una miqueta? Tu no toques res. Escolta, també és el meu fill. Sí. Que ara són parents prematurs. I jo no pinto res. Un 0 a l'esquerra i totes les festes per Antònia. I jo què? Té raó, ella també se ho mereix. Ara deixa passar que deixi un moment. Ni pensar-ho. Tu assenta't ahí i t'hem aventat paeta, Que això sé que tindrà molt de cuidado. Es pot passar? Moleste? Vale, quina sorpresa. Passe. Com està, pare? Mire, els meus amics, ese és mon pare. Mira, Luis i Marta, la seva dona. Molt de gust. Joan, no has notat com se'n va ton pare? Sí, se'n va una miqueta, però no faig caps. Bé, no comencem. Jo no me'n vaig gens. Ai, com està la meva Antònia? El veig molt bé? Estàs més jove? Pare, Antònia està ahí en el silló. I què fa el silló? Estàs malalteta, filla? No, és que espera un fill. Ah, ja. I ja se n'ha anat.
No patiques, Antònia, veuràs com pronte tornarà. Bé, si està així, veus com ha tornat, Antònia, i està fet tot un home. Però no està bé això de fer esperar a una mare. Vale, és el meu amic. Molt bé, els pares tenen que ser amics dels fills. Parlant de tot, jo he vingut a dir-vos una cosa. Estan a punt de tirar-vos al carrer. Qui? Qui va ser? Propietari. M'han portat la carta a mi. Mira, així la tinc. S'han enganyat. Diu que fa 4 mesos que no paga de l'alquiler. Ja, sí. No, pare, no. Això no pot ser. Si Antònia paga religiosament tots els mesos. Veritat, Antònia? Home, religiosament... Què? Sí, clar. És igual. Se n'aneu al carrer. Però tot el veïnat. Perquè diuen que així fa temps que no paga ni Déu. I els poquets que paguen ingressen la meitat del lloguer. Qui ho ha dit? El comissari que s'ocupa que s'encarrega de la desocupació. Va pis per pis. No tardarà molt en vindre així. És veritat. Mos tiren de casa, Antònia. Explica-me què vol dir això. Parla. No xilles, que espantaràs al xiquet. Perdona, però és que si diu que fa 4 mesos que no paguem. M'ho pots explicar? Provaré. Sí, és veritat que fa 4 mesos que no paga el lloguer. I tampoc he pagat la llum i el gas. Per això mos han tallat el subministrament. Que no es paga la llum i el gas? I per què no es paga? Perquè entre els dos no guanyem prou ni per a donar-te de menjar. Lluís, t'he de dir una cosa. Jo tampoc he pagat el lloguer. Mira que bé. Ho veus? Som unes desgraciades, com totes les de l'edifici, totes. I per què no m'havies dit que els diners no t'arribaven? I què hauries fet tu? Robar? No, robar no. Però suposa que... Suposa que hauries començat a blasfemar en 7 idiomes i a dir-me que quina mala hora vas cagar en mi. I tu, has pagat la llum i el gas? Sí, la llum i el gas sí. Ah, gràcies. Vinga, va, Antònia, no plore, que això li pot fer molt de mal al xiquet. No patiu, que tot s'arreglarà. A què me'n recordo? Jo he vingut a portar-vos unes cosetes que tenien la caseta en el hotel. Segur que és vostre. Però, què és això? Macarrón? Farina? Polls de tomaca? Jo no sé res. Vale, no, això no és nostre. Sí, és vostre. Este matí ha vist Antònia eixir de la caseta. Ja n'hi ha prou. Sí, és menjar que vaig comprar ahir en unes rebaixes. Al supermercat? Sí, però només vaig pagar la meitat. L'altra meitat la vaig portar. Que tu has furtat? Sí. I tu, Marga? Jo també. No és veritat. Ella no sabia res, només m'ha ajudat. Has furtat? No has pagat el lloguer i mos tiren de casa? Mala dona, però què has fet? Això, molt bé. No, si acabaràs dient-me que sóc una qualsevol, que sóc la teua deshonra, que embrute el teu nom i que hem de ser pobrets per honradets. Mira, te ho explicaré tot. Això del fill tampoc és veritat. Mira que porta la panxa. Arròs, sucre, pasta, menjar portat. Però com pot ser? I el trasplantament? I el xiquet, Marga? Això ja és massa. No sé què faig de tu, No sé què faig de tu. Bueno, xiquets, jo me'n vaig. I recordeu, al bon temps, mala cara. No, al mal temps, bona cara. Ala, adéu. Embolicadora, mala dona, enganyar-me d'aquesta manera, Solta'm. Sí, deixa que jo també estic farta d'aquesta merda de vida, més que tu. Però sobretot estic farta de tu i dels teus raonaments de borinat. Però tu no vols veure com estan realment les coses. Tu vols continuar en els ulls tapats. Vinga, Marga, dime tu també que tingues ulls tapats. Però sí jo sé com estan les coses. Entenc la fúria de la gent. Jo també estic furiós. I la ràbia que porto en el cos no va contra tu, Antonio, sinó contra mi mateix, perquè ens hem utilitzat. Però, Joan, eres tu qui parla? No t'has tornat boig? T'has deixat convèncer per als extremistes, No, sempre ho he pensat. I pot ser que siga un servista d'esquerres. I ara que hem arribat així, vaig a dir-te una cosa, Antònia.
Avui jo també he furtat en Lluís. Hem robat. Mira, hi va del silló quan de mitjandia. Mira. Has furtat? Sí, però necessitava l'al·licient de saber que mos tancaven la fàbrica. No, el gol ja estava ple. Només faltava l'última gota. Mira quan he menjat. Sucre, farina, arròs, mira. Mireu! Aquelles dones s'han posat a descarregar els camions. És el menjar que n'havien llevat. La policia dispara. Mira, giren teules i rajoles. Mare Déu. El guàrdia civil en bigot. Mi veig. Santa Rita m'ha perdonat i m'ha tornat a vista. I aquesta panxa, estic prenyat. Oh, Santa Eulàlia, el done les gràcies per tots estos milagres. Soc mare! Antònia, un guàrdia civil prenyat, m'ho pots explicar? Sí, Joan, te ho explicaré. Resulta que vaig anar al supermercat i me'l vaig trobar ple de dones. Però després m'ho vaig pensar millor i vaig fer la compra sencereta. No podem pagar, no paguem. I vaig xillar jo: xiquetes, que pague qui puga, perquè així no paga ni Déu. No quiero más.